Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. Som llàgrimes en la mirada. Som el... Unitat popular és aixecar el braç a una assemblea. Unitat popular són carrers plens de gent i no de cotxes. Hem de sortir al carrer. Unitat popular és decidir al carrer, el poble, i no en un despatx, el banc. Unitat popular és l'eina que hem de fer servir per transformar aquesta realitat. Unitat popular és un mosaic de peces diferents on totes hi caben i totes són necessàries. Unitat popular és fer justícia des de baix per lluitar contra els desnonaments i la repressió entre molts altres. Unitat popular és catalanitat de cooperativisme i lluita obrera. Unitat popular és la solidaritat entre tots els pobles. Ho volem tot, visca nosaltres i les nostres. Som una història per guanyar, tot un futur per començar. Això de la CUP, per nosaltres, és algo molt nou. Allà tenim un funcionament de uns moviments socials, de uns casals, de uns sindicats, tenim molta època. Això de la CUP és una excusa. Sempre una excusa per als companys indignats, per als companys dels casals populars, per als companys dels sindicats, per als companys de tots els espais que es mostra, que es poguessin aprovar. I això, per nosaltres, no ha sigut una resolució. No sabem què passarà al dia. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol. Els socialistes i els seus apòlics se van partir la província per a fotre els dos hospitals que hi havia grans universitats de la Cinta i Joan 23. I van donar, els ordenadors van muntar la peça i van fer la seca per avall i els d'aquí van apoyar la xarxa Santa Negla i els van donar hasta Vendrell. I això va ser el preàmbul. Però llavors arriba el senyor Mas. Però el senyor Mas no té prou. El senyor Mas no té prou i ens fica el senyor Bautilio Ruiz de conseller de Sanitat. El senyor Bautilio Ruiz, conseller de Sanitat, és un senyor que va ser el dirigent de la patronal privada i ho fica de conseller de Sanitat Pública. Això és posar una rabosa al corral de gallines. No són gallines que esperin que arribi la rabosa perquè se'ns mengi, perquè tenim ben clar que és la rabosa aquí. És evident que l'estructura de l'estat espanyol, però és també evident que és l'estructura de la policia catalana, que continua manant sobretot amb violència, manant d'una forma Vull fer un advertiment. Surti o no surti per Tarragona, ningú, és a dir, si surto jo o no surto jo, que sortiré no perquè sigui jo, sinó perquè pràcticament la cosa està clara, surti o no surti jo. La primera cosa que l'ESCUP o la CUP, o com vulgueu dir, farà al Parlament serà assenyalar amb el dit, mirant als ulls, a ell o que a ell el seu lloc, perquè m'importa massa que a ell el seu lloc, al Felip Puig, i li preguntarà que per què tira boles de goma, per què rebenta el cap de gent a cops de porra, per què ens ve a marcar accions de tant, un cop a nostres diputats. A ell, que és el més independentista de Convergència i Unió. Imagineu-se com són la resta. Són exactament el de sempre. El mateix que els deia el noi del Sucre del 1919 a l'Ateneu de Madrid. Els explicava als burgesos espanyols que no tinguessin por,
que els burgesos catalans eren igual que ells i que quan parlaven de catalanisme per fer-los por, el que estaven demanant era diners per a robar. Punt i final. Per tant, que es preparessin, que hi hauria un dia, i que ja passava, que aquells que anirien allà no serien els burgesos. I deia que a nosaltres, parlava dels obrers, dels treballadors i dels treballadors, la independència de la nostra terra no ens fa cap por, ans al contrari. Per tant, prepareu-vos, perquè el dia que vinguem no vindrem a demanar estat propi, ni eines d'estat, ni cap ximpleria que no vulgui dir res. Demanarem i demanem ara la independència dels països catalans complets i la justícia social completa. No només semblants que es comporten en lloc, sinó tot sencer.